passat 3 de setembre es va celebrar la cordada més menuda, la protagonitzada pels més de 40 xiquets i xiquetes entre els 10 i els 18 anys que no es volgueren perdre aquesta cita amb la pólvora. Minuts abans de cremar les més de 300 dotzenes de coets i de llançar les 10 peces per acordar, es preparaven a la plaça del Santíssim. Tot el camí fins a arribar a la plaça d'Espanya va estar il·luminat amb bengales de colors. Ensenyar i transmetre a les noves generacions la tradició de la pólvora i la participació en ella de manera responsable és l'objectiu d'aquest acte organitzat per l'Associació d'Amics de la Cordà i l'Ajuntament d'Alaquàs. La importància primordial és que és l'escola perquè els nanos s'aprenguin i sàpien estar en una cordà. Saber vestir-se, l'agobio, el casco, el fum, tot això és molt important, viure-ho. Pues és una tanca en la qual hi ha caixons i es divideixen les persones amb un adult i comencen a tirar coets. Dona por? Bueno, al principi, però després ja t'acostumbres. És un acte molt divertit, que també és molt famós del poble, i sí, els anima perquè és un acte divertit i s'ho passen molt bé. Aquesta cita s'ha convertit, amb els anys, en un dels actes pirotècnics més importants de les festes majors. L'Associació d'Amics de la Cordada de la Quars coordina aquest esdeveniment implicant-se al màxim per tal que els xiquets i xiquetes puguen gaudir de la cita i perquè facin un ús respectuós dels coets. Per això, els ensenyen com emprar-los i realitzen el control. Prèviament, els xiquets i xiquetes han hagut de realitzar el curs de consumidor reconegut com a experts que impartís la policia local de la Quars i l'Associació d'Amics de la Cordada. En tot moment van estar acompanyats per membres de l'associació, responsables de donar la pólvora als xiquets i xiquetes i poder així gaudir al màxim.